Sí o sí, al Terrassa Futbol Club no le queda un altre que guanyar diumenge el segon classificat al Cornellà si no vol acomiadar-se abans de l'hora del playoff d'ascens. Ara mateix, la quarta posició que ocupa l'Europa està només 3 punts. Durant tota la setmana, la plantilla s'ha conjurat per fer un últim esforç en aquesta recta final de la temporada. Molts jugadors, a través del seu compte Twitter, s'han encarregat d'esperonar a l'afició perquè els doni suport en aquest transcendental partit. El Cornellà és, sens dubte, el millor equip del grup. No coneix la derrota des de fa 8 jornades. En les 7 darreres suma 5 victòries i 2 empats. El passat diumenge va derrotar per 3-0 la Rapitenca. Això sí, el tècnic Jordi Roger tindrà dues baixes molt significatives, els migcampistes Enric Vallès, lesionat, i Juli García, sancionat, els que s'han d'afegir Baruc i José Bermúdez. El Cornellà per mi és el millor equip de tercera edició. Jo penso que amb Blasco, però ells tenen una plantilla espectacular, no? Jugador de segona B, de una gran experiència, de molt bons jugadors. Bueno, tenen tot. Poden jugar amb estrens, poden jugar sense estrens, amb dos puntes, tenen tres puntes de nivell. És un equip molt complet. Bueno, serà un partit molt complicat. Però bueno, el Terrassa és un altre, amb el Terrassa també tenen un bon equip, no? I jo confio molt en el meu equip que estigui a l'alçada del partit i surti a guanyar. Per la seva banda, el tècnic Miqui Carrillo només té una baixa segura, la de Batanero, mentre que és dubte el lateral Oriol Dot, que en l'entrenament d'aquest dijous ha patit un esquinç al turmell. El partit començarà a les 5 de la tarda i serà dirigit per Carlos Calderiña Pavón.